Hola, em dic Sofia. Us volia dir que jo l'11 de setembre vaig acollir a un periodista italià de Milà. Va venir a casa meva, vaig fer acollida, el que es diu acollida, va venir a casa meva i en allà va estar un pont llarg, que era l'11 de setembre. Vam anar, per exemple, a la catedral, que hi havia la Fira del Llibre en català, després vam fer algunes sortides, i jo sobretot vam parlar molt, vam fer un intercanvi cultural, de punts de vista. Ell sabia molt bé de Catalunya, sabia moltes coses de Catalunya, la seva història, la cultura, havia vingut moltes vegades a 11 de setembre o diferents situacions polítiques una mica conflictives al carrer, sortides, manifestacions. Va ser una experiència molt agradable, ens hi vam trobar molt bé tots dos, hem continuat tenint connexió posteriorment, ens enviem whatsapps, parlem, ell és periodista, ha fet articles, llavors m'ha enviat articles seus, jo li he comentat situacions d'aquí, li he dit que casa meva la té oberta sempre, per en qualsevol moment que ell vulgui venir la té, i uns altres que vulguin venir a casa meva, perquè el que volem des d'aquí i l'associació és donar a conèixer la nostra situació política, el nostre entorn, la nostra societat, la nostra cultura i la nostra manera de fer, el nostre tarannà, i volem tenir via l'estranger obert casa nostra i que sempre sigui un intercanvi cultural per ells i per nosaltres. És un enriquiment total.